Cinti ha marcat un abans i un després perquè ens ha ajudat a cobrir necessitats que teníem en molts aspectes. El Cinti ens ha connectat a inversors, ens ha connectat a consultories que ens han ajudat en el pla regulatori. El sistema sanitari és molt jerarquitzat, està molt estructurat i controlat per l'administració i és molt difícil introduir productes innovadors, no? Llavors, poder tenir acompanyament de persones expertes en aquest sector i que estan controlant, no? I que són els que prenen les decisions a nivell polític del sistema sanitari que t'ajudin a la introducció d'aquests productes és molt valuós. El Cinti ens ha donat les eines necessàries per poder validar la nostra tecnologia no solament a nivell clínic, ja que ells tenen una xarxa de contactes amb diferents hospitals, sinó també a nivell regulatori i de mercat. I a la vegada ens ha posat en contacte amb inversors que ens ha permès definir millor el nostre model de negoci. Con el apoyo de Cinti hemos podido ampliar los contactos con los stakeholders más importantes del sistema sanitario de una forma muy práctica, eficiente y sobre todo personalizada. El Cinti tiene un proceso de innovación y te ayuda, te acompaña en el proyecto porque a veces normalmente los proyectos de innovación, poca gente está haciendo innovación y a veces te sientes solo cuando realizas este tipo de proyectos.